El beso, no trigaré, vas cap allà... Benvinguts al moment Tirem-nos floretes del reportatge d'avui. Continuarem amb aquest bon rotllo. Les pel·lícules del Ventura sempre reuneixen excel·lents actors i actrius, normalment amb una carrera centrada en el teatre i de diferents generacions. En aquest cas, per Maria Boto i Pablo Derqui, més que una feina, la seva participació a Barcelona, un mapa, és un regal. Sí, hola Puerta. ¿Qué te parece? Muito ben, muito ben. Jo bàsicament he treballat amb la Núria Espert i ha sigut un regal, perquè per mi és una persona que sempre he admirat molt i clar, quan m'ho van dir patia. Ha sigut una experiència preciosa perquè m'ha donat una calma i una tranquil·litat impagables. Treballar amb ella ha sigut un regal, ja et dic, és una persona molt gran, com a actriu i com a persona. Wow! Yo he trabajado con Pou, son 6 escenas diferentes y tenía muchísimas ganas de trabajar con Pou, con José María. Es un actor que admiro mucho y es un actor muy tranquilo, muy inteligente, que respeta mucho. Teníamos secuencias de desnudos, teníamos que hacer el amor. Y ahí se ve también la calidad de un actor, ¿no? Cuando se comunica contigo y puedes jugar y moverte y mover las manos y uno le va preguntando al otro, ¿cómo quieres? ¿Qué te viene mejor? Y en ese sentido con José María ha sido un placer, porque es como un juego y muy sutil, ¿no? Y muy respetuoso. Per Maria Boto, a més, interpretar a una immigrant argentina que viu a Barcelona li va suposar un altre repte, el de retrobar-se amb els seus orígens i recuperar part de la seva identitat. Para mí era un reto de repente encontrarme, ¿no? con un idioma, un acento que había dejado atrás o del cual renegué en un momento para adaptarme a España. Y no sé por qué, cuando Ventura me ofreció el personaje, estuvimos hablando durante una hora en un hotel en Madrid, y sentí como mucha seguridad, como que era el momento. Y también me parecía oportuno hacer un personaje argentino con un director español, ¿no? Era como unir mis dos mundos. 11 primera. Deixebles i mestres. Precisament, Núria Espert ens va destacar la facilitat d'entesa amb Josep Maria Pou. Aquests dos monstres de la interpretació aconseguien una química brutal que anava més enllà de la limitada marca del requadre cinematogràfic. La Núria espera que la força dels seus moments amb en Josep Maria Pou es reflecteixin a la pantalla. Ha sigut fantàstic, fantàstic. El Josep Maria és molt generós i molt col·laborador, no només amb mi, també amb el Ventura. És una persona que dona. I aquí teníem aquesta seqüència que és el que tanca la pel·lícula i que necessitava que tots dos ens entenguéssim com ens hem entès. No sé si tot això donarà un resultat tan evident a la pantalla com ho era per nosaltres dos allà quan treballàvem junts, oi? D'entesa, de relació més enllà de la paraula, no? Segunda. I acció! Barcelona, un mapa, està actualment en postproducció. A principis del 2008 podrem veure un nou fresc de la Barcelona dels sentiments made in Ventura Pons. Aquest home fa les pel·lícules com xurros. No fa massa va estrenar La vida abismal i tot just acabar la promoció va posar-se a rodar el seu nou film. Quin és el secret per rodar una pel·lícula cada any i no morir en l'intent? Tinc una eina fantàstica que és la meva productora, que em dona una llibertat i una independència molt gran i tinc la capacitat de trobar les històries i d'entusiasmar-me, bàsicament, per posar-hi tota la passió que es necessita per fer les coses. I a la vegada després tinc la sort d'estar en un circuit internacional francament bo i que les meves pel·lícules potser no tenen molt de públic ara perquè ja no faig comèdies, però sí que tenen un públic que em permet fer-ne una altra i es venen a bastants països i es venen a molts festivals, etc. Vull dir que té un sentit la feina. Acció!
Doncs sí, potser les últimes pel·lícules d'Aventura no han aconseguit uns excel·lents resultats de taquilla a casa nostra, però en canvi han venut els seus drets a molts països i el conviden a molts certàmens. De fet, és el director que ha participat més vegades al Festival de Berlín, 5 anys consecutius a la secció oficial i 7 en seccions paral·leles. Tot un rècord. Esperant que aquesta Barcelona, un mapa, també hi participi, us deixem amb la definició, en una paraula o frase, que fan els actors i Aventura de la pel·lícula. Passa paraula. Tens d'això, i després anem cap a... Barcelona Soledad. Real. No ho sé. I soc fatal jo per definir. De decepció i de final d'un temps, final d'una cosa, no? Fascinant.